Hola, yo soy Gemma y este es mi canal Idioma Música. Bueno, y después de haber aprendido a realizar nuestro currículum de acuerdo a las necesidades del empleador aquí en Cataluña y en España, ahora sí volvemos al tema central del canal, que es aprender catalán. Antes de comenzar, quiero recordarles que me pueden seguir por Instagram. Por aquí les dejo mi usuario de Instagram. Y también recuerda que si te gusta este video, regálame un like. Hoy veremos un poco de léxico, ya que estamos con esta meteorología un poco extraña, que un día hace frío, al otro hace calor, al otro vuelve a hacer frío. Y no se siente bien que estamos en realidad en invierno, pero vamos a aprender un poco sobre este tema. Com us he dit, parlarem de la meteorologia i les estacions de l'any. No faré pas de la dona del temps, però vull que aprengueu una miqueta d'aquest tema que és de cultura general i és un tema estrella a les converses d'ascensor. Començarem amb les 4 estacions i primer veurem la més florida de totes i, a més, és l'única que es diu igual que en castellà, la primavera. La primavera comença als voltants del 20 de març i s'acaba als voltants del 21 de juny. I dic voltants perquè cada cop les estacions s'endarrereixen més a causa de l'escalfament global. La primavera és l'estació on tot reneix. Els dies comencen a ser més càlids i, per tant, la climatologia, el temps en general, és molt més agradable per sortir a passejar. Sol ser una estació amb alguns dies amb intervals de núvols i pluja, però això ens indica que el temps està canviant. Seguit de la primavera tenim l'estiu, que aquest any comença amb el solstici d'estiu el 20 de juny. L'estiu és l'estació preferida per tothom perquè els dies comencen a ser més llargs i assolellats, ideal per anar a la platja, a la piscina o simplement a passejar. L'estiu s'acaba amb l'equinocci de tardor, que aquest any serà del 22 de desembre fins al 7 d'octubre. A la tardor comença la temporada de pluges i amb aquesta venen els bolets. O bé, així hauria de ser, però com que cada cop plou menys, això afecta els boscos i fa que la temporada de bolets sigui una I per últim tenim el tan menyspreuat hivern, que comença amb la fi de la tardor al solstici d'hivern el 21 de desembre. A l'hivern podem treure les jaquetes perquè fa molt fred, sobretot a les comarques interiors. La pluja cau en forma de neu i ens regala imatges de postal a pobles d'alta muntanya, del Pirineu i Prepirineu. Llavors tenim 4 estacions: la primavera, l'estiu, la tardor i l'hivern. Ara que ja coneixem les estacions, anem a veure una miqueta els fenòmens meteorològics. La temperatura indica el grau d'escalfor o refredament de l'aire. És la quantitat de calor o fred que fa a un lloc i moments determinats. A la primavera la temperatura és mitjana, de 15 a 20 graus. A l'estiu és alta, de 25 a 30 graus. A la tardor és baixa, de 5 a 10 graus. A l'hivern la temperatura és molt baixa. Depenent del lloc, pot variar dels 5 graus fins al menys 5. El vent és l'aire en moviment i pot bufar amb diferents intensitats i direccions. Segons la intensitat amb què bufi, pot ser encalmat, moderat, fort o huracanat. I segons el punt cardinal d'on ve, pot ser vent de tramuntana, vent de migjorn, vent de llevant o vent de ponent. Hi ha molts més tipus de vents i els podem conèixer a la tan popular Rosa dels Vents.
Els núvols són aquestes motes blanques o grises que veiem al cel i són l'acumulació de petites gotes d'aigua i de vapor a l'aire. La nubulositat, per altra banda, és la quantitat de núvols que hi ha al cel. Alguns núvols deixen caure precipitacions. La pluja és la més habitual. Les precipitacions cauen en forma de pluja quan l'aire que envolta el núvol és fred, però quan aquest aire es refreda massa, aquesta aigua es congela i cau en forma de neu o calamarsa. Si la calamarsa mesura més d'1 centímetre, s'anomena pedra. Aprofundint una miqueta més, amb el tema de la pluja veiem que té diferents noms depenent de la intensitat i la zona geogràfica. A grans trets parlem de plogim quan les gotes mesuren menys de 0,5 mil·límetres i de pluja quan tenen un diàmetre més gran. El plogim també pot anomenar-se plovisqueig i quan cau diem està plovisquejant. Aiguaneu, que és pluja barrejada amb neu. Aiguat o plujat, que són pluges fortes que deixen torrentades i inundacions. Gotejada és la pluja de curta durada de gotes grosses i espaiades. El ruixat és una pluja de curta durada a intervals. El xàfec és similar al ruixat però de més intensitat. I la tromba d'aigua, que és una pluja d'intensitat torrencial. I ja per acabar tenim dos fenòmens que són molt comuns. Les tempestes, que són una barreja d'aparell elèctric amb alguns dels fenòmens que ja hem esmentat, com la pluja, que pot caure en forma intensa, de calamarsa i pot incloure també vent. La temporada per excel·lència per la formació de tempestes és l'estiu. I per últim tenim la boira. Es produeix quan una porció d'aire d'extensió més o menys gran porta partícules d'aigua en suspensió provinent de la condensació del vapor a l'atmosfera, amb una densitat suficient perquè la visibilitat sigui inferior a 1 quilòmetre. La boira és molt comuna als dies d'hivern, sobretot a les comarques interiors. Bé, i ja estaria. Això ha sigut una petita pinzellada amb aquest tema de la meteorologia que a mi m'agrada moltíssim. La meva estació preferida és la tardor. Quina és la vostra estació preferida? Si us agrada tant la meteorologia com a mi, al final d'aquest vídeo us deixaré la previsió del temps, a veure si sou capaços d'entendre l'home del temps. Espero que us hagi agradat aquest vídeo i si és així recordeu donar-li m'agrada i seguir-me per Instagram per seguir aprenent amb mi català. Adiós, en català. Adeu, fins la propera. Hola, avui hem començat la jornada amb aquesta circulació de núvols alts i mitjans que deixaven el cel mig ennuvolat i a més hem tingut algunes boires costaneres que han afectat a trams de la costa. El cel radiant també amb predomini d'aquests núvols alts a l'interior del territori. Avui pujarà la temperatura màxima encara més cap a l'interior, superant els 25 graus a molts indrets de Catalunya. En canvi, arran de costa, aquest ambient més humit amb aquests estrats baixos o bancs de boira que són presents a molts punts del litoral. Tot i això, comencen a trencar-se cap a punts del litoral de la Costa Daurada i també a zones de la Costa Brava. Aquesta tarda, per tant, parlarem encara de possibilitat d'alguns estrats baixos a la costa, núvols alts en general, més abundants al final del dia al Pirineu i Prepirineu, on fins i tot podria arribar alguna precipitació. Temperatura més alta cap a l'interior, semblant a primera línia de mar. De cara a demà començarem amb aquests núvols molt importants, fins i tot precipitacions que podran aparèixer a qualsevol punt, més probables
al terç nord i al terç oest. Aquí fins i tot podria arribar alguna tempesta de matinada. Les precipitacions al llarg del matí tendiran a desaparèixer i només quedaran de manera puntual a zones del nord de Catalunya. La temperatura començarà a baixar, entrarà la tramuntana, que bufarà amb ratxes fortes al nord de la Costa Brava, i durant la tarda es mantindrà la possibilitat d'algun ruixat molt localitzat a zones del nord-est i del Pirineu. La variació de la temperatura màxima serà força destacable, baixarà més de 8 graus a zones de l'altiplà central, del Pirineu, de la depressió central. En canvi, el vent de mestral podria fer pujar lleugerament la temperatura a la Costa Daurada, així com la tramuntana a punts de la Costa Brava. I el pronòstic a mitjà termini ens indica un dissabte encara marcat per restes de núvols, sobretot al quadrant nord-est, amb algunes boires a primeres hores del matí. Diumenge augmentarà la nuvolositat, sobretot durant la segona meitat del dia, quan podrien arribar algunes precipitacions per l'oest. A partir d'aleshores sembla que la temperatura baixarà de valent amb possibilitat d'una situació de llevant que podria portar mala mar, vent i també precipitació força destacable que haurem d'anar seguint. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.